parte de aquí. Teníem el plaer d'escoltar les dues bandes de la Unió Musical d'Alaquàs. Esta nit no gaudirem menys. Alaquàs consolida la seva trajectòria musical de bandes i esta nit obri les portes a dues bandes germanes, la banda de la Unió Musical de Paiporta, que hem vist passar en primer puesto, i la banda de la Unió Musical de Picanya. Aquestes bandes, junt a la juvenil del Centre Educatiu Musical i Artístic d'Alaquàs i la banda sinfònica de la Unió Musical d'Alaquàs, completaran el Festival 98-99 Música i Comarques. Gràcies a tots els músics per compartir amb nosaltres una estupenda nit de primavera. En primer lloc, també donar les gràcies a les autoritats que estan presents així davant i en primer lloc escoltarem la banda de la Unió Musical de Paiporta. L'associació va començar la seva andadura al mes de gener de 1989, encara que la seva fundació es va remuntar a l'any 1896, amb una plantilla de 11 músics sota el nom de Centro de Socorros Mutuos. En el seu extens historial ha pres part en nombrosos certàmens i ha aconseguit premis i mencions d'honor en poblacions com València, Sueca, Gandia, Líria o Cullera. L'Escola d'Educandos, que ostenta el nom de Vicente Prats, compta amb un ampli quadre de professors, en la seva majoria membres de la pròpia banda. I pel que fa al seu repertori, en primer lloc escoltarem Antanyona de Tormo i Three Invention de Pi Schiffer. La direcció és del mestre Pasqual Peris Chiribella i també hem de donar la benvinguda a una aixa guapíssima que està en primera línia, és de la seva musa, Alicia Jiménez. En tots vostès, la Unió Musical de Paiporta i el seu director, Pasqual Peris Chiribella.
Moltes gràcies a la banda de la Unió Musical de Paiporta. I ara sí pregaríem que pujarà la guapíssima musa Alicia Jiménez, acompanyada del vicepresident Juan Casain Ciscar. En nom de la corporació, el diputat i regidor Miguel Tatay podria pujar a fer entrega d'una placa. Anem a llegir per a la gent que no li arribi la vista. L'Ajuntament, la Unió Musical i el Centre Educatiu Musical i Artístic d'Alaquàs a la Unió Musical de Paiporta, en record i agraïment per la seva participació en el Festival de Bandes de Música. Moltes gràcies a la banda de Paiporta i al seu director també, Pasqual Peris. I ara fem una xicoteta pausa mentre es puja la banda musical de Picanya. Gràcies. Presentem la banda de la Unió Musical de Picanya, una banda de la qual es va conèixer la seva existència a finals del segle passat i que era coneguda carinyosament com el Canyot, ja que era el nom del bar on es reunien per assajar. El 9 de desembre de 1978 ofereix el seu primer concert sota la batuta de don Enrique de Dios Tintero. Són moltes les actuacions que estan escrites al seu currículum i diversos els seus premis, resultat del certamen internacional de bandes de la ciutat de València, entre d'altres. Les eixides a països d'Europa també consten a la història de la banda de Picanya i ara els seus majors esforços es centren en la consolidació i creixement d'una gran escola d'educandos. Les peces que escoltarem són les següents. En primer lloc, el motete de Serrano y a continuación Diego de Acevedo de Ain Sarbó. Introducción y marcha, intermedio, seguidillas, nocturno, bolero y bailén. Dirigís la banda de la Unión Musical de Picanya, don Miguel Morellà Asins.
Venga, qué susto, qué susto.
gràcies a la banda de la Unió Musical de Picanya, que per cert m'han dit que, a més de ser coneguda com la banda del Canyot, era coneguda com la banda de la Peseta. I ara sí que pregarien que pujara el president d'esta banda, don José Guerola Valero, i per part de la corporació el regidor de Joventut, Jorge Alarte Gorbe. L'Ajuntament, la Unió Musical i el Centre Educatiu Musical i Artístic d'Alaquàs, a la Unió Musical de Picanya, en record i agraïment per la seva participació en el Festival de Bandes de Música, Alaquàs, 22 de maig de 1999. Gràcies a la Unió Musical de Picanya i al seu director, don Miguel Morellà Asins. Una xicoteta pausa i de seguida escoltarem la banda del CEMA. I continuem en esta nit de música, música i comarques, i ara ja en la tercera actuació. Molt familiar és ja la banda juvenil del Centre Educatiu Musical i Artístic d'Alaquàs, una bona cantera dels qui seran molt pronte els components de la Sinfònica. Dissabte passat ens van demostrar que els seus esforços i el seu treball setmanal dona tan bons fruits com els que segur ens donaran esta nit. N'hi ha una xicoteta variació en el programa i així en la primera part escoltarem el Festival Suite i a la segona part ciclos de Río, de Malando i Black, Río Negro, Orinoco i Chubut. Ells estan dirigits per Alberto Sanz García, la banda juvenil del CEMA.
Estupenda la participació també de la banda del SEMA, de la Unió Musical d'Alaquàs. I ara puja tot seguit el regidor de la corporació, Lucas Andrés Fraga, qui farà entrega d'esta placa al vicepresident Francisco José Sanz Risueño. L'Ajuntament d'Alaquàs al Centre Educatiu Musical i Artístic en record per la seva participació en el Festival de Bandes de Música i Comarques 98-99, Alaquàs, 22 de maig del 99. És un orgull per a mi i per a tota la corporació tindre una banda juvenil de tan alt nivell artístic. Li desitge els màxims èxits. Gràcies. Última pausa i tancarem este fenomenal Festival de Música i Comarques amb l'actuació de la Banda Simfònica d'Alaquàs. Realitzar esta gran nit de música a la fresqueta, la veritat és que ja han baixat un poc les temperatures. S'acomiadarem amb les interpretacions de la banda insigne de la Unió Musical d'Alaquàs. Poc hem de dir d'una banda coneguda dins de la nostra comunitat i de la qual han eixit grans valors musicals. Ells tancaran este festival de música i comarques. En primer lloc, amb Puente Àreas, de Sotulo, i Boris Budunov, de Mussorgsky. Està dirigida per don Francisco Hernández Guirado.
Bravo, bravo.
Moltes gràcies també i excel·lent aquesta actuació de la banda de la Unió Musical d'Alaquàs, dirigida per don Francisco Guirado. I ara sí que demanem la presència novament de l'alcalde de la vila, Adrià Hernández, i del president d'esta entitat, José María Planells. Li dia al mestre que ha estat redó. L'Ajuntament d'Alaquàs a la Unió Musical d'Alaquàs en record per esta nit inolvidable. Moltes gràcies. Res més, moltes gràcies a tots i desitgem que hagin tingut una nit tan excel·lent com la nostra. Distingit públic, volia comunicar-los que com avui és el 90 aniversari de l'estreno en Espanya de l'himne regional, avui fa 90 anys que s'estrena per al mestre Serrano en la plaça Bodes de València. Anem a interpretar-lo per tots vostès ja que són valencians. Moltes gràcies.
bolígrafo és dos. Ui,